Una obra faraònica més d'aquella València presumida que es feia selfies. Estic al·lucinant en el lloc on espera un bon amic que conec des de la infància. De xicotets jugàvem junts a futbol. Per sort, ell es va canviar d'esport per seguir els passos de son pare i ara és dels pilotaris més rellevants de l'actualitat. Pujol segon, Pujolet. Com estem? Molt bé, i tu? Pues tío, mira, te vaig dir que vindria en la mafeta, però ho he intentat, te jure que ho he intentat, però eso, m'ha fet una empastrada, tío. Així a primera vista un poquet d'empastre sí que pareix. Jo és que d'esta protecció no entenc. Mira, jo entenc d'esta. Jo entenc d'esta protecció. I se pot Tu un dia- jugar a pilota. No te val pa molt, si no ho fa després. Guárdatelo, te ho regale. Te faig el número de matxa, ¿vale? Que te vaig dir. Entonces consistir, vas a elegir una cartera. Si te agarra una, ¿vale? Y te vaig a demanar que la firmes. Yo te la polla. Pujolet, tremendo. Carta firmada per Pujolet. Ja t'he dit que me va costar prou fer-ho en la mà treballar, Baralla tu. Que a mi me va costar, no m'ho preparar. Jo sé barallar de baralles espanyoles. Està molt bé. Aguanta les cartes ara. Contra la pel mamunt. Val? I atento. Perquè te vaig intentar furtar la carta. Mira. 1, 2... Ja l'ha furtat? S'ha furtat i l'he molat per així per l'aire i mira. Anem a comprovar si la carta on està. Tachan! Què dius? T'ha agradat? Però on està la carta? Ja està? Ha desaparegut? També m'han dit que utiliceu cartes per a preparar-se la mà, això és de veres? Sí. Això m'ha molestat un poc, Perquè, home, jo treballo molt en furtar cartes. material. Claro, i mal utilitzat. De totes maneres, has seguit el consell, ja que no saps quina carta he d'utilitzar per a preparar-me la mà. Mira. ¿Me lleves tú això? Esto. Ei, mira, que n'hi ha una carta per baix. I no és una carta qualsevol. El 3 de cors. Firma per tu fa un momentet. Mira. Dic una coseta més, mira, vull que la dobles per la meitat, ¿vale? Ahí està, perfecte. I per a protegir-la te vaig ensenyar una cosa que duc. A veure si t'agrada. Què és això, Pujolet? Un paper? Un paper. Hi ha gent que me diu un pollo. No. Però per a protegir la carta anem a ficar la carta dins del paperet. Anem a dir el paperet. Vull que me l'aguantes en 2 ditets. Va de protecció la cosa, Va, el paper protegeix la carta, jo m'ha protegit més o menys la mà. I ara vull que li pegues... Vas a botar-li foc a la teva carta. Te vull que li pegues foc ahí. Sento. I mira, Pujol, si on estava la carta, ara està el condó. Vull que te tragues el condó que t'he donat abans. Està tancat? Vull que l'obri, que saps obrir-lo. Aneu la carta, desplega-la. La meva carta. Moltes gràcies, Pujolet, això de regal per a tu. Ha sigut un plaer, com sempre. Molta sort, crac. Moltes gràcies. Quan t'han comprat el condó t'han timat.